tarda una mica, i ara el gravar és aquí. Ja està gravant, no? Ja s'està gravant. Hola, ¿qué tal? Bien, ¿hoy te ha tocado a ti? Me ha tocado, sí. Bien. ¿Queréis cervezas? Hoy pago yo, la primera ronda. Vale. ¿Una cerveza? ¿Una cerveza? Venga, va. Una cerveza. Luego, si no te importa. Gracias. Ahora no, gracias. Vamos, va Juan, va Juan. ¡Venga! Sí, señor. ¡Muy bien! Bien, bien, bien. ¡Venga! ¡Venga! ¡Bien! ¡Marca! Qué bonita la piscina. ¿De qué recibo esto tu hijo? No ha sido Marc. Ay, gracias. ¿Es tuyo? No. ¿Con vaso lo fichas? No, yo no. El limpito que va a llegar. ¿Quién ha dicho que podían subir al coche sin ducharse? ¿Son buenas? ¿Va a llegar? No. Ah, pues ella ha venido. Anda, anda. Venga, va, venga. Estas son un poco guarrerías, no sé si os gustan estas. Ya, cuando se llegue. ¿Sí? Me fui a comprar. Ya me imagino, Pero es- es que tampoco es el momento. Hay que llegar puntual. Por culpa mía. Así que te adelantes tú. Es que teóricamente esto es campo, ¿no? Yo estoy en campo. Una aceituna. Lo digo porque nos pueden echar un reducido, a ver, si vienen corriendo tengo que llevarme la cama, ¿eh? Álvaro, es tuya. No va. Señores, cuidado. ¡Cuidado! Oye, enseña pie de campo. Cuidado, y qué refugio aquí. Bien. ¿Quieres? Está muy encima. Sí, son muy buenas. Pues oye,
No sé si era la Marsella o ¡Bien! ¡Vamos! Porque habiendo... ¡Vamos, Aku! Ah, no, 10 ¡Y defende, Marcel! ¡Vamos, vamos, Santos! ¡Arriba! ¡Venga! ¡Vamos, vamos! ¡Venga, Aku! ¡Venga, Mar! Uy, Pobre chaval, le ha pobre botado chaval fatal. todo el rato. En primera fila. Ah, espera, Bueno, porque así se sacan el barro. No, pero ¿dónde tienes que ir a limpiar? Ah, no, no sé. Hostia, vuelve a llover, ¿no? ¿Quieres? No, si se pone a llover supongo que necesitaré paraguas. Guau, ¿qué pasa? Mira, quan surtin a la nena, diguem Buen día, buenas Sí, perquè el coi em fan així, em I té la gràfica i jo no sé què has dit. Doncs quan m'han plaquetat, m'han fet així, raca! I m'han tirat... Mira, el pròxim partit capitana... ¿Son distintos o no? Ve! ¡Qué pena! Sí, ¿no era? No era el pelo. No llevo nunca a nadie. Sí, yo pensé que tal vez la cosa Jefa. Saludar, pues ya que... Pablo, a ver si quieres hablar bien. Albe... La ha pillado, ¿eh? No, mi hijo ha puesto así como diciendo, vaya, pase le he dado. Ha hecho... Marçal, mira el que tens davant. Què tal, li has jugat? Sí. Agafa la pilota. Venga, pásala. No, que tal i
viva, no? Tens algun trencat? Dos dits? Ui, sí, també. Con ell! Aquí tots fan així, hòstia. No, fan així? Anava a pujar el Maurici, Tàlia? Anava a pujar el Maurici. No, el Maurici no pot, és de prisa. I el Gerard també, però el Gerard mai vol vindre als 28. Per què? Perquè està en l'edat del Pau. Marçal! Teva! ¡Max! ¡Eres burro! La Sara ja fa la segona és perquè quan acabis el sexe de tu també la feina ràpida i si no... Per 3.400! ¡Vamos con él! ¡Vamos con él! ¡Vamos con él! ¡Picango! ¡Raimón, mire gente! ¡Raimón, gente! Puedo comer todo, ¿eh? Ya, yo también lo sé. Nos zampan las aceitunas, pero rápido, ¿eh? Hay que andarse con ojo, ¿eh? Sí, que venga a veces lo dices para que no pase, ¿sabes? No lo dejas ahí.
¡No te caigas! ¡Busca el balón, Reyes! ¡Atrás, atrás! ¡Los lados! ¡Fuera! ¡Juega, Felipe, juega! ¡Juega! ¡Juega! ¡Hasta Mario! ¡Que llegue el balón a Mario! Jo també. Darrere el banderí, sisplau, darrere el banderí, que ho demana l'altre. Ja està. És l'àrea. Aguanta, que vaig a per més. Jo, gràcies. La teva germana és igual que tu. Ah, sí. Estàs tan fent amb ella. Era aquesta, no? Oi que sí? Tu, que no podré menjar. Bueno, jo aquí estic. Ai, no puc menjar. ¿Te han echado? ¿Otra vez? Bueno, han dicho fuera de los palos. Vas a ser. Te obliga a comer. ¿Qué pasa? Normal. El árbitro yo creo que se ha estresado. Haber echado. Sí, Xavi estaba allí dando al saco. ¿Sí? Cuando se le ha caído la bola,
¡Adivina! ¡No! Mucho viento. Eso yo repetido. Mira, mira cómo Tenemos el mejor chutador del Yo no, es Beni. Son tres. O sea que tú me... No, para ya, para ya. Y vamos a No, para. No, no. No veis. ¡Para! ¡Para! ¡Dexton, para! ¡Para! ¡Ah, qué pringada! ¡Dale! ¿Qué placa ahí? ¡Con él, con él, con él! Yo no me... ¡Para! ¡No! Ya verás, ya verás. Venga por aquí, venga. ¡Ay, que no, que no vales! Marca. Què fas? Allunyeu-se de mi! No m'han tirat? Va, vine per mi. A mi no em pica el remix. Ja, a mi no em tireu por sola, ¿Qué te pasa? ¡Venga, Mar! ¿Qué al final? ¡Venga! Ara ho reculls. Ara ho reculls. Ara ho reculls. El Casper és el meu amic, no et busquis d'ell, pobret. Para! Hòstia! Ah!
Bien. Arnau, el expulsado. ¡Es nuestra! ¿No hacen una melé? Ahora. Mira-li el cul, mira-li el cul, mira. Xupastaria. Lío, per què no fas això? Ja, tio. Tu vas fer què? Perquè tu com has fet? I mira, m'has fet platant. Ya, macho, cada vegada és igual. M'has fet 4 gots de Va, tuya, Marçal. Va, segura. Va, contraataca. Arriba, Marçal, Està rebentant. Es veu bo, Però què? Oye, por favor.
Dale, dale, ¿quién va con él? ¡Bien! Pel lateral, pel lateral, pel lateral, pel lateral. Què ha passat, què ha passat? Tothom menja Sí, com poden ser mercat. Serà que l'han vist, no? Sí, a més com la has canviat. ¡Dale, casa de tú! ¡Bien! Jo sí, com que va dir que la iaia... ¡Tuya! ¡Dale, dale! Van. Va, Radi, la quiero en casa, va. Jo no tinc cap problema amb la tothom. Maribel! Valerio Lázaro. Demanarem ara. ¿Te suena? Voy a por él. Dale, Rafa, dale, Adri, va. Siempre al límite. La transgresión. Va, Jordi! No te les com a renyar? Sí, perquè es pensava que era jo. Ahora con los cambios. El saco lo hace fácil. Perquè tu anaves fora del joc tot el rato. I l'àrbitre no ho veia. I tampoc balla a l'espatlla. Alto no. Es fácil, ¿eh? Cuando hay democracia, el capitán no cuenta. Saluda, saluda. Son dos cuantos. Hay cambios. Sí, a la selecció de xiquets. Álvaro, helado. Con él. Com avança, va! Treu-li la cadira a l'Àlex. Ahora está aquí. Mario, pide el balón. Mario, pide el balón. Yo creo que es lo que me ha dicho que haga, ¿eh?
Mientras hablaba del pick and go, pick and go. Guai, no miras. No sé si mirarlo, pero no. Yo creo que Joan y Alba es orden de entrar. Cada vez. ¡Arriba! ¡Búscala, Ferran! ¡Búscala, Ferran! Dai la derecha. ¡Gonzalo! Porque ella va a jugar a la guarda. Ay, no, gol. Para poder jugar siempre esta carrera, ¿vale? Vamos, plano, plano, Adri, hay que subir plano, Sandra. Sandra, plano, plano. Brillante. És que... No vaig sortir de cop i que m'entrava una cadira, corre. Només dic una cosa, que senti aquí, és que... Vale, Ferran. Colócate más atrás para tener más carrera cuando reciba el balón. Ara que la Júlia ha marxat... No. ¡Ah, que la quiere! Rafa! ¡Vamos, Pasa, cámara. Mira, tira. Que no passat al terra, Àlex, tio. No m'he agafat. Posa't al costat. No sé si ves millor. Ja està fent una companyia. Saca el tío, ya a partir de la canción. Está brillante, brillante. Hi havia mostra de... Sabeu quants anem? No sé exactament. 4 mates. Creo que 4 o 5. 4 segur. 5 no ho sé. I cap, jo diria que cap pal. No, això hem fet cap punt. Fa molt bé, Neu. I mires... No, nada. No juguen avui molt ordinats, no? Estan una mica... Sí. Va com va això, exacte. Ah, Déu. Apriétalo. No sé.
No sé qué pica. Luego la cámara. Ya, pero no llegan aquí. Bien, bien. Àlex, mira el buit d'aquest central, és el Pau Busquets. O sigui, s'assembla, és igual. Otro. No puede ser. No puede ser avance. No, si el manejo sin pelota. Ah, sí. Què dius? Però és que els pobres més flacos, realment. Marca davant. Quan em corria lo diré. I corre molt raro el Pau. ¿De quién? Nuestro. Digo, puede ser muchas cosas, pero avance nuestro no. Poca gent corre. Si fuera placaje alto sería bola suya. ¿No? Corre. Sí, corre normal. Són corren. La Júlia... La Paco corre normal. La gent aquí sí, però la Júlia passa un cal hasta el cos. Es que habré venido Una ya pilota 20 así. No me parece mal, que vayan. Que vayan. Hostia, no. És que la Júlia... Veieu filles que les dones. És que la Júlia corre, pilla la pilota i fan així. Molt bé, chaval. Tira, tira, tira. En veritat, quan ets un cop de càstig i tens el tatxa i l'equip és que no que fas és que vas a buscar la recta i se't treu la velocitat. Perquè si tu has de buscar el cultural i la recta, ¡Abre! ¡Abre! Me gusta seguirlos. Los campos son... si estan per davant no es Mira, la parte de arriba, la parte de abajo. Abajo de la complicación. Hoy no lo iréis así, ¿vale? Ferran, cámbiate con Joan de primero y segundo. Veis a tu i així. Joan, No li vaig com Àlex, que és igual. No sé, t'estàs pensant que és igual. Que és igual que el Pau Busquets. No. Entra dintre. El Pau de moment està molt més flac. que vuelva, que vuelva, que vuelva. Vale, cap de pelota. És molt gran, el 4. Sí, el més gran. El 4, l'Àlex. Ah, ja. No, Ara dius que tinc 4. No, 3. En sèrio? no. Estudiant
més hi menjo la meita. Jo ni una. Largometrajes bonitos. Algo sencillo, entonces, digo, una y tú. Jugaba en Argentina. Dos. Cuatro. Excelente. Perfectamente permisible y permitido en las melés. Una y tú. Has tardat, eh? Dos. Has tardat. Entre otras muchas cosas. Es que aquí ponen a dir tu mestre. I clar, he dit un mestre i després m'ha semblat que no diguis tres. Hostia, mirad los pases, por Dios. Dos. Has suspès mates, sí. Però perquè el meu institut diferent de Diferentment. Calla, tonta. Segur que tens un sí. No entran a ni un rack. Segur que tens un compte com... ¿Lo ves? Mira, perquè jo soy completament de les coses. No, és tot el castellà. Tot el dia serà de castellà. Joder, macho, joder. La Newstaran també està mal. Se dormia a la classe. Morien dels baixos. Posàvem música i no sentia res. Nosaltres? Mira, jo he suspès mates. La calle está. Un sí. Pero solo que aplican luego entraría. Ah, vale. Jo no sé què tracta d'educació. Anglès és difícil, tio. I he fet un nou en alemany. Veu alemany? Parla alemany. Eres gilipollas. No saps que no? He fet un nou, no vaig parlar. Jo també tinc una experiència. I també si es fes... Català. Sí. La de... Ella le diu? No, a final. Bueno, és que social sí cultura afectiva. Projecte. Projecte. No, l'he trobat. Tecno. Un 6. 14. 14. Un 5? No puc després tenir. Sí, el vídeo té 14 minuts. Portes No, 14 he minuts. tingut un examen. Si fem un encara ho fiquem. Jo tampoc. Tu ets el primer any o segon? Són 16 d'avantatge. O sigui, aquest any ho han canviat. Jo soc tercer. Aquest era el 4, que és el mètode. Què? Reduït de després. Reduït de després 3. Jo. 12. Què? Tens 12? No ho sé. Toma! Que 12, estic Vale, tocant. però quan fas tant? Es nota que has Tres mesos. Que eso de leer. Es nota que has suspès mates. Castellà. No ¿Pero leer. cómo los pillan? Que no leer. Sí, m'anava a dir que l'Àlex castellà no crec que és no, però és que nosaltres, o sea, si castellà fos... Sí, el nuestro es buenísimo. Vale, pues... Clar. Confianza, aquí lo levanta. No miran, no miran, no miran. No miran, coño. Ja veus? Està pensant, és que m'ha fet el lío. És que... Jo no. de primària. Què? Per què? Una amic meu Se le han ido. Què? No me lo puedo creer. En sèrio? No vol anar al pati, sisplau. A Pipe. Ahir estava... Claro, ahora no saben qué ha pasado. Hi havia un nen que Sí. estava llegint. Aviam, hi havia una professora que se'n va perquè estava substituint i se'n va anar... No,
I se'n va anar... Bueno, i se'n va anar... Se'n va... Se'n va enxerrar. Continua! Bueno, no dic res, millor. Després, vam fer una festa... Callis. Vam fer una festa... Àlex, et t'agrada el Rubi, no? Tu vine i Rubi. Ves a buscar Fanta. He tret 12 excel·lents i Que et callis, que l'has retrasat. No, Si fos retrasat t'hauríem trobat. és retrasat o no és Perquè li retrasat? deixen copiar i el Zebra s'havia de... Calla. A nosaltres ens compta 30% l'actitud. A nosaltres sí. Vinga, Martí, has d'expressar. Tu has... Ah, no, sí, és que tu... Vinga, no. Ah, jo no tinc. A on vius? Corre, Imma, corre! Claro que sí, no, estem atrasats, Ivan? Què? Tires Que no com a després pala. no, i tu sí. Ah, jo sí. Me dice así como así y yo digo, vale. Te l'he tornat. Per això que ni s'express català. Per no saber llegir. Quina línia? Si la línia està allà. Aquesta pulsera posa només et toqui. Rugi, ai no, perdó, És que posa una samarreta aquesta que porta. Ai, Rugi. Molt bé. Ai, jo també. Vale. Albert! Menos mal. Ay, te estamos aquí todos. La verdad duele. Àlex, t'acabes de carregar una escultura de 300 No entra, no entra. Vai, l'amuleto. Vai, vai. Tu va, recolliu el lloc. Ja, Marc, recullo. Que el capità... Una caca la capità, parla. Cali! Cali! Però entrenem plegats o què va? Vaig parlar quan van venir ja. ¡Pero menor! ¿Para qué? ¿Para qué? Ah, una marquita, chicos, va. Una marca.
pressa posar-se un ull. Una Josi, una Jona. Jo ja he posat no sé quants llocs perquè aprengui. Que no vol. I mira, el dia que portis les coses que serà és una sensació d'unitat i de distància veritable. És que no es foten així per favor. Sí o no? Sí o no? No. Jo que no sé, la fotogrametria si l'haig d'aprendre, òbviament perquè s'ha de mi mateixa. Coses que no ho entenc. Però bueno, és així. Bueno, ell també, he jugat un partit amb una filla. Ah, també? Diu, és que l'altre, no, és que l'altre, el que li havia caigut, no em portes més a la bossa. Bueno, però com dic, el teu ha après a posar-se les dues. No, és que l'Arami fa vacances. Personalment sí. I la d'estones que s'ha passat allà i... Hi ha una òptica, hi ha una altra... A mi em va costar. Però bueno, de seguida. Tenia dos cops. Bueno, estaries al primer equip. Sí, senyor. Dale, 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 dale. Está bien. ¡Fórmalos, Felipe! ¡Felipe, fórmalos! ¡Fórmalos! ¡Fórmalos! ¡Ya, Reyes! Aquell de la cavallera. L'any passat estàvem allà i ja no ho sabia tant. Jo pensava que l'any passat encara hi era.
Tenemos cámara, tenemos cámara. No he visto el bote. Pasillo claro, por favor. Estudio. Negros, paso atrás. Ver 3406. Una. Molt bé. Eso. Eso. Venga. Venga. Opa. Ahora el balón vuelve. Ahora el balón vuelve. Vuelve, quiere decir que venga para aquí, ¿no? Sí, sí, claro. Guarden todos Quiere sus- abrir. Quiere abrir, pero no hay manera, ¿no? Se va a No hay meter. manera. Cuando quiere que se meta, mira la dice que cambia. Es los delanteros. Pero cuando dice abrir, vuelve, quiere que abra a las otras líneas. Tres cuartos. Oh, Vuelve hacia atrás y hacia atrás. Hacia el otro lado, desde el que está, ¿no? Haces el rack, pues abres hacia atrás. Y se lo diría. Haces algo. Muy bien, ¿y cómo lo dice entonces? Claro, ¿no? El contrario tiene que cubrir el corte. Que lo más habitual será que tiren por el derecho. Y es cuando juegan al despiste, que lo puedan utilizar. Cuidado. Dale, no. Se sañó. Tenien avantatge. És increïble. és igual perquè no... Malament, no? Déu-n'hi-do. L'àrbit... Hòstia, aquesta era claríssima. ¿Cuál es la sortida de Zarauz? El divendres 27 Sí, sí. i aquesta setmana Mario! el Jordi, doncs el divendres. Mario! 27 i 28. Jo... Sí. Bueno. No, la meva dona sí. Vete por aquí, por aquí. I amb la nena i tot, però... Ja, perquè a veces tampoc pot ser massa evident. Ens agrada molt anar al País Basc i l'excusa és bona, però clar, això és una pallissa Ni una. Carlas, cambia. Mira allí. Ho van fer sense tu o què? ¡Los palos! ¡Toni! ¡Los palos! ¡Toni! ¡Vamos, Carlos!
tant en dic la Ara l'entraran amb molt. Ara va entrant. L'entraran, si ho fan bé, l'agafarà, veus? La baixarà i l'entraran al tran-tran. Si ho fan bé. Pot ser qualsevol cosa. Exacte. És això, no?, que deies. Hauria d'haver entrat, això. Tu havies jugat a rugby? Però la meva era una altra guerra, Sí. Però jo no havia jugat a aquest nivell. No havies jugat a... Aquest nivell era més universitari, més patxanga que dic. Aquestos ja comencen a tocar-la. Deu tenir alguna cosa d'addictiu, aquest esport, oi? És xulo. És xulo, Quan el comences a conèixer, al principi jo no m'assabentava de res, però ara... Ara és emocionant, Sí, no s'ho creu. sí, és emocionant. Però has de dedicar-li un temps fins a entendre-ho, Ara aquí una bronca de collons. És el que tu deies, no? S'està fotent la boca. Són els davanters. Els davanters estan aquí, la línia. Està dient que havíem estat més desperts per estar previst. Perquè la davantera és la que marca la teva. Llavors estan aquí. O sigui, té també, a més, la seva estratègia total. Mira, muy bien, Juan! Oh! Quina pena, no? Per què fas això? Perquè estàs davant. Per què, perdó? Me li han passat endavant. Ah, I ara és... és l'altra cosa.